És important que visualitzem un element, que és que la persona està al centre de les polítiques del departament i que no és la persona qui s'ha d'adaptar a les estructures de les administracions ni al disseny de les polítiques, sinó que són les polítiques les que s'han d'adaptar a la necessitat de les persones. I per això també és molt important posar èmfasi a les polítiques socials preventives. És clau. I us ho dic en dues setmanes on no he estat ficant èmfasi a les polítiques socials preventives. He estat donant resposta a una situació d'emergència. Hem tingut una situació que, perquè l'entenguin, els hi dono unes quantes xifres perquè se situïn. Fins al 2015, la mitjana d'arribades eren entorn als 300, 300 i pocs anuals. I ens hem trobat en aquest any que superarem els 3.000 i tenim una obligació jurídica. Però per sobre de l'obligació jurídica tenim una obligació moral com a país de donar resposta a aquests joves. I hi ha hagut un moment en què no hem tingut la capacitat de generar places al mateix ritme que aquests nois arribaven. Ens preocupen dues coses que són igual o més importants i que els vull compartir amb vostès. Una, les polítiques que hem de fer amb aquests nois perquè es puguin inserir i puguin fer un procés d'inclusió social amb èxit i que no passi una cosa que no ens podem permetre com a societat, que és que quedin fora quan quedin fora del sistema de protecció estiguin en una situació de tanta vulnerabilitat que quedin exclosos de la societat. No ens ho podem permetre. No ens ho podem permetre. I ens preocupa això. I dos, un altre element, que això ha tensionat molt el sistema d'atenció a la infància i l'adolescència, perquè ens ha mostrat una cosa que els he estat intentant explicar en aquest temps, que la realitat canvia i que quan la realitat canvia hem de ser capaços de canviar els tipus de polítiques. Hi ha un altre aspecte entorn d'això que em preocupa, que és que no som una bombolla. Aquest país no és una bombolla. El que ens ha passat en relació a aquests infants i joves ha passat en altres indrets de l'Estat, en sou coneixedors, però està passant també a altres països europeus. Però tampoc som una bombolla entorn de les pulsions de l'extrema dreta, de les pulsions d'entendre la societat d'una altra manera. I no podem permetre que entrin al país, perquè tenim un model del qual podem estar molt orgullosos, amb moltes dificultats, com qualsevol, però amb grans encerts. I especialment tenim un model del qual ens podem sentir orgullosos entorn de la inclusió, de la immigració i de la diversitat. Podem fer moltes polítiques d'atenuació, d'acció sobre la pobresa. La clau per lluitar contra la pobresa està en dos àmbits: el treball de qualitat i l'habitatge assequible. Els vull donar exemples molt concrets, exemples clars de models que estem canviant en matèries de polítiques. I un exemple molt concret és els serveis d'intervenció socioeducativa, reforçant pressupostàriament, treballant directament amb els ens locals, que són qui donen la resposta en primera persona, i generant un model que permeti atendre des dels 0 als 18 anys i que tingui una perspectiva que sigui preventiva, clarament preventiva, evitar-nos després tenir que donar respostes a situacions cronificades.